22 habitatges protegits situats a la Rambla Ernest Lluch són els que sortejaven. Les sol·licituds que es van presentar per poder adquirir un d'aquests pisos van ser 265, però la Generalitat només va admetre 170. Sol·licituds, si heu mirat les llistes, estan dividides en 6 llistes diferents i ordenades per trams d'ingressos. Durant l'acte es van poder saber les 22 persones agraciades i el pis adjudicat. Després del sorteig, es van ordenar les llistes d'espera per properes adjudicacions. No, si les persones són aquí presents, si voleu us podeu apropar i treure la butlleta. Avui és un dia molt important perquè ens havíem apuntat a uns pisos de protecció oficial, que crec que és la primera vegada que es fan a Cardedeu, i res, el meu germà i jo ens havíem apuntat. I casualitats de la vida, ens ha tocat els dos. Ens ha tocat, mira, casualitats de la vida, el segon sisena i el segon tercer. O sigui que serem veïns, els germans, i sort que ens portem bé, eh? Però res, molt contenta, la veritat. És amb ganes de ja independitzar-te, que ja toca, ja tenim una edat, i res, ja disfrutar-ho, a veure com estan. L'Agència de l'Habitatge va ser l'encarregada de la gestió de l'acte. El sorteig es dividia en tres parts. Primer es sortejava els pisos per la gent jubilada, on només s'havia presentat 5 sol·licituds, de les quals totes van acabar tenint pis. Després es va sortejar els pisos per la gent menor de 30 anys i finalment els habitatges per famílies. Els pisos no es podran veure fins al mes de novembre aproximadament, degut a que encara no s'ha fet l'entrega de l'obra.